Arlet, de què es fa el recuit? De llet, De llet. De llet de què? d'ovelles, de cabres i de vaques. Ah, de tot això. De fet, ara la Nuri ens explicarà com es fa aquest menjar tan deliciós que es fa aquí a l'Empordà. Però abans heu de saber que ens hem trobat amb 3 persones aquí que no sé si coneixereu. Veniu, veniu. Les reconeixeu? Veniu, veniu, sense vergonyes, poseu-vos aquí. Són voluntàries d'AIS, no sé si les haureu vist perquè, clar, sobretot coneixem de cara als joves, però hi ha gent de moltes edats que fan moltes altres coses a AIS, com per exemple, què és el que feu a AIS vosaltres? Nosaltres fem manualitats, fem clauers, fem per Nadal els calendaris de Nadal, després també fem les oueres amb xocolata, per Sant Jordi. Les roses, Coses d'artesania. les xocolatines amb les bossetes. I totes aquestes artesanies fan que puguem vendre-les i aleshores fer les sortides que els voluntaris més joves fan amb vosaltres. Per tant, la Mari Carmen, la Uli i la Monet són també molt importants per a ells i ens acompanyaran a veure què tal el recuit. Per tant, paucs posats, bata posada, mascareta posada i anem cap a dins. La roda es queda aquí perquè no cabem tantes persones. Vinga, la deixarem aquí i anem a conèixer la Nuri. Passem! Hola! Hola, bon dia, endavant. Què ets la Nuri? Bon dia, sóc la Nuri. Hola, què tal, qui ets tu? Jo l'Arlet. Oh, quin nom més maco. I tu? Jo la Júlia. La Júlia, vale. Hola, bon dia. Companyia, no? Portem molta companyia i sempre anem acompanyant. Molt bé, molt de gust. I sou tots? Sí. Voleu entrar cap aquí dins? Que veurem. Hola! Són els iogurts. Això són iogurts? Sí. Però fan Iogurts grans. Home, clar, perquè això és llet, la llet i posem el ferment del iogurt. I ara es posa a la iogurtera i si està 6 hores. I aquestes 6 hores el ferment actua i llavors és com queda compacte. 6 hores per passar de llet a iogurt. A iogurt. No és molt temps. 6 hores, sí, que el posem cap allà, perquè si se refreda, llavors no va bé. I després, demà serà un iogurt per menjar en cullera ben bo. Així feu iogurt, però feu alguna altra cosa aquí, que ho sabem nosaltres. Sí. Llavors fem el recuit de drap, formatge fresc, fem pastissos, fem flams, diverses coses. Tot referent a recuit. Si venim cap aquí, això és un pasteuritzador. La meva mare va començar fa 48 anys, que teníem ramat d'ovelles i teníem algunes cabres. Va començar, amb la llet de les cabres anar fent productes per vendre'ls per aquí a la zona i a mesura que sortia més van anar traient les ovelles i posant més cabres. Llavors es va anar estenent en els pobles del cantó i cap a Pals, Pratallada, cada vegada més. Després jo me vaig introduir, jo no em va agradar estudiar i a 14 o 15 anys quan vaig poder deslliurar-me'n cap a treballar de seguida amb ella. I de seguida me vaig enganxar i el meu home també, quan ens vam casar, també ja va venir cap aquí. I com és el procés? El procés del recuit de drap doncs és, posem la llet aquí, que es pasteuritza al Vall Maria. Puja a 75 graus i baixa de seguida a 40. Ràpid, perquè això és el que mata els microbis de la llet. Un cop està pasteuritzada, la quallem amb el quall. Abans fèiem quall animal, ara fem quall vegetal, pel tema d'al·lèrgies. Què és el quall? El quall és el que serveix per tallar la llet. Abans també feien servir, la meva mare com ha començat, feia servir la llimona o el vinagre, no sé si vosaltres ho sabeu, que amb llimona o vinagre es tallava. Però és clar, ara si fem llimona o vinagre deixa gust a la llet. I en canvi això no és neutre, no té gust de res. I es compra aquest quall vegetal. Llavors un cop està quallat la llet queda dura, queda tota una peça compacta. I es deixa reposar aquí mateix 10 minuts, un quart d'hora, depèn de la quantitat de quall que hi tires, el deixes reposar més ràpid o menys, ho fem a la nostra necessitat. Llavors això de seguida ho escollim amb draps, amb aquelles paneres i draps, per això es diu recuit de draps. Draps, allò que fa servir per rentar. Els draps que abans es posaven en els culs la mainada. Quan a mi eren petites, aquelles gasses grosses, allò és el que es fa servir per posar el recuit de draps.
Què et sembla això, Arlet? Bé, Posen un drap, la llet en un drap i xapen amb un drap i fan el menjar. És al·lucinant, Quina cosa més rara, I llavors aquell drap es va escorriguent el xerigot, el suero, fins que queda el recuit. En allà. Llavors el recuit el remenem i el preparem individual, un per un, i el tornem a posar amb el drap pel símbol, però el que es tracta és el primer drap, L'altre només és per simbolitzar que és el drap. Molt bé. Abans l'Arlet deia que seria molt bo posar-li què en el recull? mel. Mel, marmelada, és boníssim. Sí. Arlet, t'agradaria veure les cabres? Sí, i tant. Sí? Vinga, doncs les podem anar a veure. I tant, quan estigueu cap allà. Vinga, som-hi. Aquestes són les cabres de les que treuen la llet per fer el recuit que hem vist abans. Anem a veure com les munyeixen? En queden 4. Vinga, anem a veure-ho aquí darrere. Ho sento, jo no tinc més. I ara que ja coneixem tot el procés que fan per tenir recuit, hem conegut quantes? 300 cabres que fa servir la Nuri per fer aquell recuit, aquella cosa tan bona que ens ha ensenyat fa una estona. Te'n recordes? Què hem donat? Ara que hem fet aquí amb les cabres, que els hi hem donat? De menjar? De menjar, els hi hem donat una mica de pinso i hem vist com els hi treien la llet. no. Ara ja no. I ens acaba aquesta part del programa i seguim amb més. Digues adéu. Adéu! Adeu.